Votar a Sant Andreu de la Barca serà segur. Així ho ha dit l'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca, en un missatge institucional que ha fet públic avui al consistori Sant Andreu Des de l'Ajuntament transmitiros el mensatge de que votar és seguro. Quatre dies abans de les eleccions, l'Ajuntament ha reunit el personal de seguretat sanitària que estarà en els col·legis electorals diumenge per clarificar les possibles situacions que es puguin donar durant la jornada. La xifra de personal del consistori que estarà pendent de que la jornada es desenvolupi sense incidents, també l'ha fet pública l'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca. Medides con les persones que donaran suport a esta convocatòria electoral, més de medio centenar de persones del Ajuntament estaràn para ordenar el acceso para mantener las distancias de seguridad. Habrá una desinfección permanente de aquellos espacios que son los que recogerán el voto para que te sientas seguro. i l'establiment d'itineraris d'entrada i sortida. Així mateix, el consistori, dins el dispositiu de seguretat que ha posat en marxa, farà una prova d'antígens als integrants de les meses i als representants de les formacions polítiques i abans de la constitució de les meses es prendrà la temperatura a tots els seus integrants. Encara que l'horari marcat per la Generalitat de les franges horàries per anar a votar no és obligatori, separant així els diferents col·lectius, en la franja horària de 7 a 8 de la tarda, els integrants de les meses s'equiparan amb equips EPIS per recepcionar el vot de les persones positives de Covid i de les persones que estiguin en quarantena. 19.510 ciutadans de Sant Andreu són els que estan cridats a votar el proper diumenge en unes eleccions que venen marcades, sens dubte, per l'angoixa de la pandèmia.